50 likes i anem a explorar aquesta cova. Bon dia, gent. Estem al cotxe, com tots els vlogs, començo el cotxe. I aquest cop no agafem cap avió, anem amb cotxe direcció a... Viles del Turbión. Viles del Turbión. Suposo que ningú sap on és això. Nosaltres tampoc, realment, ho estàvem buscant ara. Està a Aragó, crec. Sí, em sembla que no. No? Vale, doncs ja ho havíem dit bé. Viles del Turbón, és que ho he buscat ara. A Huesca i Aragó. Llavors, què tenim per allà? Per allà, una mica més amunt, tenim la Neto. No hi pujarem, òbviament. Arribem a fer un caldo. Sí, no, un caldo Neto. Tenim el poble, o sigui, a 5 quilòmetres hi ha el poble amb catedral més petit d'Espanya, que és Roda d'Isabela. Sí, algo així, o Isabel. Isabena. Roda d'Isabena. I també tenim Benasque per allà i coses així. Llavors, sí, tenim un nou company. Ha canviat el David? No sé si surt aquí al mig. Hem canviat el David per la Senda. És un bon canvi, la veritat. Doy pel cul. És un home, David. Ara, l'intenció és fer alguna parada abans d'arribar allà perquè tenim 3 hores com a molt. Bueno, 3 hores i mitja, crec, o així. I volíem parar a algun lloc, no sabem gaire on pararem, o sigui, anirem sobre la marxa. I ja està. I potser fem un vlog diari també, no? Sí, farem vlog diari. Demà segurament anirem a fer alguna rutilla caminant. Potser sabrem alguna cosa més. També haurem buscat una mica més d'informació. Bueno, us anem explicant. Senda. Hola. Hola. Primera parada, Sant Ramon. Té una església molt bonica. Estem a un bar amb esmorzars de forquilla, entrepans, tapes, menús, sopars. Hem demanat un bocata. Bueno, un entrepà. T'he dit. Com t'hi va, loco? Estem a Grau. Anem a buscar la plaça Major. Hem fet una paradeta. La Ribagorza. Ojo, És com aquell de Brasil. Diuen que és famós per la seva llonganissa. Anem a comprovar-ho. Anem a menjar llonganissa. Ojo, Senda, què en penses de la plaça Major? La plaça Major? Vale, estem a la plaça Major. Ara farem una tapilla amb una birra. Creieu que demanarà una tapa de llonganissa, el Joan, o no? Anem a demanar ara. En principi diuen que està molt bo. Ara tenim la tapa... Tenim la tapa de llonganissa. Sí. Llonganissa. O sigui, aquí llonganissa en diuen la botifarra, no? Deu ser un rotllo buti. Sí. Mireu, aquí sobre. Vale, provem la llonganissa. Està bo. Molt bo. Em recorda alguna que feia la meva iaia, ara no me'n recordo jo. Calentet està molt bo. És amb picada, no? És picada, Sí. Li donem l'aprovat. Sí, està clar que no es fiquin al banc. Què en penses d'aquestes muntanyes? Sí. Senda, on estem? Teddy, sí, contenta. Vale, fem una parada de pícnic. Hem vist un riu, estem a uns 20 minuts d'arribar i pararem per menjar.
alguna cosa. No al riu. Tira! Està guapardo. I si venen ganes de ficar-m'hi tot, l'únic que fot fresquet. Sí, no fa calor del tot. Ole! És ascend i t'agrada l'aigua, Més o menys, mentre no caigui del cel. Una mica el paisatge. Just aquí dalt hi ha la carretera. Segon intent de creuar el riu, ara anem protegits. Si marxa un, marxem els dos. Apostes als comentaris. Relliscarà o no relliscarà? Tenim dinar. No tenim coberts, però tenim dinar. Espaguetis del xef i almòndigues de la mama. Dos coberts. Poder agafar un pal d'aquests, oi? La salsa està compacta. Està agafant millor. Té una pinta, està més sec, això. La truita de xoriço del dia no la compreu, No val res. La millor del Mercadona. Del Carrefour, bueno, no està tan mal. Al dia no. Hem arribat, apartament Solana. I allà hi ha la planta embotelladora de agua. L'aigua mineral Vila de Turbons. Ojo, que guapo. Joder, que no s'enfoca, ara. 15 graus. Ho posa? On surt? No ho veig. La línia blau, collons. Ah, sí, es veu. Que ben parit. A veure si hi ha algú. Em surt amb una escopeta. Vale, comencem el room tour. I hem arribat. És tope que tot. Però l'apartament està superbé. Ara, Seti, estàs bé? Mira, aquí ens deixen aigua del lloc. Viles de Turbon, del Turbon. Tenim terrassa fresca. Sofaret, la taula. Tenim tele i tot. És així en plan vintage. Decoració abuelo. Primera habitació. Up. La meva. És que és la típica d'avi. Almenys aquest cop tenim armari. Ai. Què més hi ha per aquí? Ah, sí. Això... rentadora i tot, Fogons. Tenim dutxa. Otra vez. I una habitació. Aquí dormo jo i aquí dormo la Senda. Tu què has dit? Que tenies dues habitacions? No, he dit l'habitació, la primera habitació.
Molt bé, Raptor fet. Estàs contenta? Puja aquí. No. Ara mirarem si hi ha algú als armaris. Hòstia, Tostadora. No, això no hi ha. Cafeteria italiana, tio, no he pensat en cafè. Quan m'ho comprar? Sí, on? No hi ha botiga. A la botiga més pròxima em sembla que ha d'estar 20-30 minuts. Anem a la nevera, si ens han deixat alguna cosa? No. Tu sent aniràs a la nevera? Es veu. Això d'aquí que està assenyalant? Això d'aquí és on embotellen això. I farem La cata d'aigua. la cata. A veure, Aigua mineral. natural. Amb el tap de merda. Sento una mica d'olor a magnesi i calci al 78%. Anem a provar-la. Està bé. Està una mica passada de sulfats, però amb el toc aquest una mica saladet que li dona... T'ha d'agradar la mina... Està guapardo, això. Les Maries. Aquí n'hi ha 4 per això. Si realment el paisatge és el mateix que la Barbada. Molt bé. Hem tornat a sortir de l'apartament Sí. i per aprofitar la llum Natural. natural, hem anat a Roda d'Isàvena, el poblet que us hem dit abans que és el poble més petit amb catedral d'Espanya, doncs aquí estem. I no pots ni pujar amb cotxe, no? No. O sigui, només els residents poden pujar amb cotxe. La resta hem aparcat aquí al pàrquing. Hi ha més cotxes que persones, segurament. I ara anem a veure què tal és. Pujada èpica cap al mirador. Senda, èpicament. Ui, vaya lío. Xun xun. Xun xun. Xun xun. Allò d'allà és el Llobregat. La Garrotxa. Vale, pel que sembla, és un dels pobles més bonics d'Espanya. També. A part dels més petits, de los más bonitos. Què en penses, Senda? Ho és? Estem fent el recorregut medieval. A veure què tal és. Recorregut medieval. Rellotge. El carrer aquest és xulo, tio. I les cases així en pedra estan fresques. En principi viuen 44 persones. Ni una més ni una menys. Ne van fer el recompte el 2023. Les Tres Maries. La senda.
Tampoco conduce a un final. Aquí, d'on acabem de baixar, era la torre defensiva enderrocada del poble. Encara aquí, Sanda. S'ha gravat això. Mira, l'ara de Sant Martí. No sé si es veu. Sí que es veu. T'ho juro que s'està veient un arc perfectament de Sant Martí. Aquí potser es diu de Sant Martín. Ho estic gravant una barbaritat. Al final és com si anessis a Montclar, però més maco. No us recorda? A la carretera de Montclar? Hem fet una altra parada. Se cae. Se cae. Aquest també el podem travessar o què? Ui, que caic. He parit per aquí baix. Ja. Clàssic al mig. Sanda, si mires a terra t'ho estàs perdent tot, tio. Deixa estar els pipins. És el Cardravall. No fa pinta de disfrutar-ho. Si enfoqués, tio, seria la polla, ara. Ens està expectant el gat. Som el Netflix del gat. La Sanda no s'entera. Sanda, aquí dalt hi ha un gat. Mira'l. Little. L'ha vist, l'ha vist. Està pendent, Mira el gat. Mira el gat. No he vist pas. Sanda, no t'enteres de res, tio. No caçaríem per res. Vale, que no hi havia pensat. Estàvem menjant i no hi havia pensat. Hem parat a una panaderia De forno de lena. de horno, sí. I hem demanat això, que és l'únic que hem vist que no sabíem què era. I ens ha dit que era com coca, no? De pastanaga, no, de pastanaga no, de calabaza. Això és. I està bona, Molt. No hi ha la reacció perquè ja m'he enfampat la meitat, però, però està molt bona, de veritat. Com Halloween. Joder. Qui deu de viure? 50 likes i anem a explorar aquesta cova. No, activa així. Tota la vida. Ja a l'apartament, anem pel sopar. Són les 6 de la tarda. Sopa de cebolla I tacos. i taquitos. Sanda també espera el sopar. Bona nit, fins demà. Adéu, adéu.